Bon dia. Avui parlarem sobre la situació dels refugiats de Síria i l'impacte que aquest desplaçament ha tingut. Des de l'inici de la guerra a Síria en 2011, milions de persones s'han vist obligades a abandonar les seves cases per a escapar de la violència i els bombardejos. Moltes famílies van perdre els seus treballs i els seus sers estimats. A nivell col·lectiu, milions de persones es van desplaçar des de Síria cap a altres països. Han anat principalment a Turquia, Líban, Jordània, Alemanya, Suècia, Àustria i França. Darrere d'aquestes xifres hi ha històries reals. Moltes persones van haver de caminar durant dies, travessar fronteres perilloses o viure en camps de refugiats. L'arribada de refugiats també ha suposat reptes per als països receptors, com oferir habitatge, atenció mèdica, educació i oportunitats de treball. No obstant això, també ha demostrat la importància de la solidaritat internacional i de l'ajuda humanitària. Organitzacions com ACNUR treballen per proporcionar suport a les persones refugiades. Gràcies a aquestes ajudes, moltes famílies han pogut reconstruir part de les seves vides. En conclusió, la crisi dels refugiats sirians no és només un tema polític o econòmic, sinó també humà. Ens recorda la importància de la pau, els drets humans i la cooperació entre països per ajudar als qui es veuen obligats a abandonar la seva llar.